9 minutets per arribar a les 8 del vespre i el temps comprimit, però bé, aquests 9 minuts encara els tenim per parlar de béisbol, del Club Béisbol Barcelona, un esport que per molt yanqui, per molt americà que sigui, continua també bé, no continua. Es practica aquí a Catalunya, a la resta d'Espanya, a Barcelona, a Madrid, on sigui. Josep Joaneda, què tal? Bona tarda. Hola, què tal? Bona tarda. President del Club Béisbol Barcelona. Efectivament, sí. Es practica el béisbol o no? Perquè que hi hagi un club de béisbol a Barcelona vol dir que hi ha gent interessada i hi ha gent que li agrada jugar a aquest esport, no? Tant. Es practica i a més des de fa molts anys. Sí? Sí. Mira, ho dic perquè, clar, ningú en parla, tothom parla de futbol, de bàsquet, de handball una mica, i després ja comencen els esports més individuals, no? Però... Sí, és cert. Aquest és un dels problemes que podem tenir els esports minoritaris, Jo parlaria d'esports minoritaris on ens incluïm el béisbol, però també n'hi ha molts altres que també entren dintre d'aquesta categoria. I, doncs per desgràcia els mitjans de comunicació pel que sigui no ens tenen massa en compte, no? Però com et deia, sí que es practica el béisbol i des de fa moltíssims anys. De fet, està documentat que en l'any 1900 ja es practicava béisbol a Barcelona. És a dir, que a Barcelona, amb l'arribada dels vaixells americans i tot això, van portar el béisbol i es va instaurar molt al Baix Llobregat i a Barcelona també. És a dir que, ja et dic, es practica. M'agradaria que hi haguessin més clubs a la ciutat, però vaja, nosaltres no ens queixem del número de practicants que tenim. Quants anys teniu d'antiguitat, Josep? Mira, la nostra és una història una mica estranya, perquè el Club Béisbol Barcelona neix degut a que el Futbol Club Barcelona decideix, com dir-ho perquè soni suau, decideix tancar la secció de béisbol en l'any 2011. Fa 5 anys. Fa 5 anys d'això. Quan ells decideixen això, doncs clar, nosaltres ja teníem molts jugadors que venien d'anys enrere. El Futbol Club Barcelona funda la seva secció de béisbol l'any 1941. És a dir, que ens fan fora després de molts anys de vida. Vol dir que en l'any 2012 decidim que hem de continuar amb l'activitat nostra, amb el nostre esport, i fundem el Club Béisbol Barcelona. És a dir, que anys de vida com a Club Béisbol Barcelona realment pocs, és a dir, 4. Com a Futbol Club Barcelona molts més, no? 70 anys, de vida. Efectivament, perquè 70. Està mirant amb la calculadora. Són 70 anys de vida, perquè després de 70 anys, Josep, què us van dir? Què us va dir el Barça? Per què? Mira, eliminava la secció? Perquè se l'estrella de sobre? Sincerament, quins motius? És un tema que cada vegada que ho recordo perquè jo era el delegat de la secció de béisbol del Barça, no? I vaig entrar en l'època del Joan Gaspar, després vaig passar a l'època del Joan Laporta, tot anava bé, semblava que amb aquests senyors que havien arribat nous, el senyor Rossell i la seva directiva, tot aniria bé, perquè just una setmana abans de les eleccions, de les primeres eleccions que surt el senyor Rossell, se'ns reuneix a totes les seccions no professionals i professionals, se'ns diu que comptaran amb nosaltres, que volen que continuem, i de cop i volta, al cap d'un any just, jo me n'assabento gairebé per casualitat 10 minuts abans de que sortia la roda de premsa dient, el portaveu en aquell temps, el senyor Freixa, dient que la secció de béisbol no continuarà més i que les altres seccions només competiran a nivell català. Inclús hockey gel, que només hi ha un altre equip català, que és el Puigcerdà. Sí, el Puigcerdà. Aleshores, va ser una roda de premsa una mica, jo crec que improvisada, i la decisió, penso després amb els anys, que és equivocada. De totes maneres, sembla que no hi ha marxa enrere de moment. Jo no desespero. És el que t'anava a preguntar, Josep, perquè m'ho has tret una mica de la boca. Hi ha possibilitats que el Barça torni a reemprendre o a refundar, diguéssim, d'alguna manera, o jo crec que les la secció de club de béisbol? Jo crec que les persones, les empreses, les entitats, els clubs de futbol, els clubs esportius, a vegades prenen decisions, com les persones, que moltes vegades ens equivoquem. I jo crec que, no passa res per rectificar, no? I dir, home, nosaltres en un moment donat
van prendre una decisió doncs, que van pensar que era l'acertada perquè eliminàvem unes despeses. El que passa que, clar, fa una mica de riure les despeses que nosaltres causàvem al Futbol Club Barcelona, no? És a dir, no representa un percentatge que comença per 0 amb una coma i molts decimals. És a dir, que és minúscul, no? Però jo tinc la confiança de que això és una situació reversible. Sí? Jo vull tenir aquesta confiança. Heu tingut contactes, Josep, amb el Barça? Sí. Reunions? Sí. Sí? Sí. I com van? I tenim reunions constantment perquè encara conservem alguna cosa que jo em sento orgullós de que la nostra Junta ho hagi pogut conservar, que és, per exemple, els serveis mèdics del Barça ens segueixen donant atenció a nosaltres. És a dir, hi ha alguna mena de col·laboració, però no és res comparable a estar a casa nostra, no? Jo sempre penso que és que nosaltres ocupàvem un local petitó dintre de l'edifici que és Futbol Club Barcelona, que era la porteria, si vols, és als baixos primera, i arriben uns nous administradors i ens fan fora, no? Dius, escolti, però per què? Si jo fa 71 anys que estic, o 70 anys que estic aquí, no? En aquesta casa, per què ens fan fora? No, doncs perquè necessitem aquest local per no sé què. I penso que algun dia doncs, aquest local el tornarem a ocupar. I amb el canvi de directiva, diguéssim, va ser el Sandro Rossell al seu dia, ara és el Bartomeu, sí. Hi ha hagut algun canvi substancial en aquest sentit? Perquè, clar, a vegades... Sincerament, bueno, el senyor Bartomeu ja estava a la directiva anterior del senyor Rossell, i bueno, haig de dir que potser algun gest, però el fet d'integrar-nos de nou al club, doncs de moment no s'ha produït. Quin objectiu us marqueu a curt termini, Josep, com a club? Mira, nosaltres quan vam sortir del Barça ens vam marcar un objectiu que era durar fins a les properes eleccions i veure si el següent president ens volia tornar a admetre, no? Ens volia tornar a casa. No ha sigut així perquè no ha hagut aquestes eleccions i ha sortit el senyor Bartomeu, a més amb una quantitat de vots importants, sí. I hem de continuar, és a dir, nosaltres ara en aquest moment tenim més jugadors que mai, la veritat, més jugadors que mai, més equips que mai, i el que volem és doncs, continuar amb la nostra activitat, sent un club de referència dintre del món del beisbol nacional, que ho som, perquè de fet aquest any hem guanyat 11 títols a totes les categories i des dels més petits fins als més grans, és a dir que jo crec que estem fent bé les coses i volem continuar per aquest camí. Josep Joaneda, ho hem de deixar aquí, molt poc temps avui, però continuem en contacte, sí, esperem que la cosa encara anirà millor. Jo crec que algun dia podeu tornar a ser al Barça. Jo vull ser optimista, sincerament. Que sí. És que si no et quedes amb aquell mal gust de boca de dir, ostres, no he fet res per sortir de casa, no? Sí. Josep Joaneda, moltes gràcies per haver-hi. Taula d'Esports a la Marina FM.